mereix un aplaudiment, no? Moltes gràcies. Gràcies. Això és un teaser, això no és un curt. La primera cosa que costa molt, bueno, no sé si ho produiré els teasers, si no ho produiré dos o tres, costa molt fer un teaser. Això no és perquè s'entengui així. Això és perquè li expliquis la història a algú, no? El director de Susana Jiménez, TV3, vas a veure-la, li presentes, li expliques una mica el projecte, li dones un dossier, després ho ensenyo, i li dius, t'envio un teaser. Tot això s'ho mirarà abans de llegir-se el guió. Sí. Això reforça una història. Si no saps la història, el teaser no entens quasi bé res. Bueno, és igual, és un teaser, no és un curt. Costa bastant d'entendre, però a vegades intenten fer curs. No està mal, eh? El Regne Unit té un programa en què per donar suport al desenvolupament de projectes donen diners per fer un curtmetratge teaser. I un curtmetratge donen, em sembla, són 30.000 o 50.000 lliures per fer un curt. Això ve perquè havien tingut un programa aquest, en col·laboració amb l'Andrei Bajda School en Polònia, que després va desaparèixer, en la qual permetia que la gent que hi anava rodava ja fins a un màxim de 3 seqüències de la pel·lícula que li servien entre Polònia i Anglaterra i un tercer país, no recordo. O sigui, era una iniciativa de formació, encaminava la producció. Llavors tu treies, t'anaves amb aquestes 2-3 seqüències i ja podies anar pel món, t'havies format amb actors que et posen a la disposició i això és excepcional, eh? Pues, el teaser és exactament això, 2-3 seqüències difícils d'escollir, reescrius una miqueta, o sigui, agafes el guió, vas mirant, bueno, porta una feina, no? Bueno, val molt la pena. Coses que hem après, a part de trobar el càsting, com treballar amb nens, amb un nen de protagonista que surt al 99% de les seqüències. L'inferno, són 5 hores al dia màxim que pots treballar. I dius, bueno, ja m'havia fet un pla de rodatge de 6 setmanes. Ja, 5 hores al dia. Pues no, no serà així. Has d'allargar-ho, has de refer-ho. Això no ho saps, perquè jo no havia treballat mai amb un nen de protagonista. El director descobreix que el nen... I pots fer repetir un cert nombre de tomes, però arriba un moment que es cansa. Bueno, aprens moltes coses produint un teaser. Són coses que jo no havia ni previst. I mira que explicava coses, en el desenvolupament. Amb el teaser farem 25.000 coses. Pues m'ha servit per molt més. Animo molt a fer-ho i crec que és una part importantíssima del desenvolupament que val molt l'esforç. El que deia càsting, hem trobat els protagonistes. A partir d'aquí, tu dius, un teaser, per què t'ha de servir també? Pues per tenir material visual. Pues fes un fotofixa, ho típic en els curs, no tenim diners per fer un fotofixa, pues en un teaser és vital tenir un fotofixa. Uau, que vingui, pues que vingui tot el dia, vaig agafant el fotògraf i va venir els 3 dies, tot el sant dia, en el rodatge. Per què ens ha servit? Per tenir un meravellós dossier de presentació, que és aquest, ara us l'ensenyo molt breument. Què fas? Pues si tens material, pues pots tenir material de la teva pel·li, no? Fas tu un dossier? No. Contractes un estudi de disseny gràfic que tu has explicat a la teva estratègia que contractaràs i en el teu pressupost l'has previst i has previst que dissenyaran un dossier i que, aviam, aquesta pel·li està en català i d'avui, lògicament, jo soc català, farem el català perquè és la versió original, farem el castellà per finançar Espanya, farem el francès, ho traduirà a l'anglès pel mercat internacional i a l'alemany, toma 5 idiomes. Has de preparar, has de veure la traducció dels guions, has de veure la traducció dels dossiers d'això, remacatar això, imprimir les diferents versions, per això dic, hòstia, tot això és molta feina. Si no està en el pressupost, no sortirà. És una merda. És una merda perquè ho has de tenir. Ara bé, el que deia, com els capítols són molt generals, tu tens una suma. Després, quan et fas el desglòs aquell que jo us deia, us recomanava molt fer i a mi m'ha anat molt bé, allà vas retocant. Ostres, doncs mira, això he aconseguit baixar el pressupost de la web. Guai, perquè m'ha sortit molt més car els dossiers, perquè no se m'havia ocorregut que havien de traduir els textos. A mi no se m'havia ocorregut, la gent vaig dir, fem un dossier. Ja està, no et pares a pensar. Per això us ho explico, fer un teaser pòster. Bueno, com que fas un dossier, et fan un teaser pòster. Doncs guai, doncs ja tinc un teaser pòster, espero que us agradi. Doncs com que tens fotos, doncs ho pots fer. I tens un dissenyador, doncs ho pots fer. Poses els logos, bé, tots els logos de les 3 productores, poses, lògicament, el de Mèdia, està posat, tens el de Berlina Le Talents. Això d'aquí, què t'està dient quan vas a finançar TV3? Mira tot el que tinc ja. No sóc jo.
No és la meva productora. Som tres productores, tinc el segell de Media, tinc el segell de la Berlinale Talents. Aquest projecte ja no ve aquí. No? Bueno, hola. Ve xulo, no? Pues això va molt bé. Més o menys. Pues això és diferent. Jo he fet els hostiers jo mateix, no? Bueno, pues és un altre... És un altre nivell. No. Si estic encantat, no té per què agradar-vos, ni el cul ni res. Però jo estic encantat perquè és molt diferent a... quan estàs mostrant i estàs dient que aquests dos nens seran els protes, que més o menys el look serà aquest, poses un logo i tens no sé quantes fotos i et fan un disseny molt maco de la sinopsi, els personatges, amb, tot en fotos, tot té una lògica i una presència, fa cinematogràfic, tot el cinematogràfic que puguis, li demanes bones memòries, treballes molt mà a mà amb el guionista i director en aquest cas, cosa que ho facilita, lògicament, fer textos, et fa una memòria d'autor, que això ja ho tenies, perquè ell t'ho va presentar en el teu primer dossier, és a dir, el desenvolupament és revolucionar el punt de vista teu i del director sobre la pel·lícula perquè va canviant i va millorant. Expliques que colles això de mitjà de Sísif, que no té tanta importància en la pel·li, com ho he vist, és una pel·li d'entrar i sortir de l'adolescència, res més, del descobriment, no? Memòria de direcció, bueno, fas això, poses el teaser, expliques que has fet el teaser i expliques per què t'ha servit. Bueno, tot això, o sigui, tot és el mateix, el desenvolupament és... Bueno, es retroalimenta, poses el link ben maco, aquí no es veu, però ja poses ja el link amb el teu password, en tu Vimeo perquè l'has pujat amb totes les versions subtitulades que els teus meravellosos coproductors alemanys han fet amb totes les versions, cadascú s'ha subtitulat el seu, s'ha traduït els subtítols, ells t'han entregat amb 20 formats, són brutals, i ho tens aquí, cada dossier va amb el seu link. Bueno, és una feinada, però jo ara quan vaig a un lloc i ensenyo això, diuen, hòstia, que xulo, i jo sé que quan he finançat dos pel·lis amb dossiers ben treballats i sense dossiers, almenys la meva sensació és que el financer, la televisió, el distribuïdor, qui sigui, diu, aquest tio s'ho pren molt en sèrio aquest projecte, no m'està ensenyant un guió d'un guionista que li ha portat, i em diu, mira, tengo este guión, ¿qué te parece? En plan, si me dieron el dinero y tú entras y el distribuïdor vol distribuir-ho, pues yo faré la peli. No, la mentalitat va al revés, som nosaltres que volem fer la peli, busquem socis i busquem financers que ens ajudin a fer-la, però som nosaltres qui la volem fer. Memòria del productor, bueno, això no sé si a la gent li agrada o no, però per què vull fer jo aquesta peli? Pues si jo ho he posat en la Media, lògicament, el que he transmès, perquè l'he omplert jo, no el guionista, ni el director, ni ningú, l'he omplert jo, és per què vull fer aquesta pel·lícula. I ho explico, clar que sí. Són molt importants. El disseny de producció és diferent quan ho fas per Catalunya, quan ho fas per Espanya, quan ho fas en anglès, que és el mercat internacional, no expliques el mateix. O sigui, és una feinada, però jo crec que val la pena. Marketing i instrucció, el mateix. Agafes i dius, ja que m'ho vaig currar tant en l'application, ho aprofito aquí i ho torno a desenvolupar. Ja tornes a canviar-ho. Pots contractar, llavors, una agència de comunicació, si vols, la màrqueting, etc., perquè t'ajudi a fer-ho una mica millor. Aquí en tenim de ben bones, no? D'agències, currículums, amb els links, amb els curtmetratges del director, xorrades. Bueno, això ho dones imprès, ho tens en un PDF, i en el PDF els links han d'estar activats. Són xorradetes, però que ajuden a que la gent vegi que amb 4 clics es fa la idea ràpidament del projecte, s'ho passa bé i és fàcil, no? Una bona presentació de les coproductores, posar-les totes, té un risc, t'imprimeixes i potser t'enfades amb el coproductor i menges allà 10 dossiers, bueno, és el que hi ha. Aquí, el bo, el que es deia en el teaser, ja podem dir que la nostra proposta de càsting són aquests dos nens i que a priori ells dos seran els que faran la pel·lícula i poses una mica de proposta de clip, la idea de foto, la idea de càsting que ja ha treballat, expliques que el muntador ja ha fet el teaser perquè és de l'Alemany que volen que faci la pel·li i tu ja l'has tingut muntant el teaser amb el teu director allà a Alemanya. Jo vaig contractar una cap de producció aquí, la Laia Gómez, estic encantat, vull que faci la pel·li i la poso. Bueno, tot això ho vas posant i el teu contacte, lògicament aquí, pues me pongo jo perquè aquest és el dossier en català, posant en l'anglès o en l'alemany o en el de francès, vull dir, ara has de posar el del teu coproductor. Això sense fer un teaser, bueno, tens un mood board, fotos de referència, ho fas tu, bueno, queda bé, sens dubte, no, la raó perquè comprin una pel·lícula entenc que no és que el dossier sigui maco, però ajuda. I acabo, també, bueno, ara estem fent la versió web d'això, o sigui, bueno, el dossier així imprès, vale? Veieu, doncs tu curres, i el dissenyador te'n va a la impremta i li entregues a la tele i no l'imprimeixes tu allò a l'impressora de la teva oficina i li fots un espiral, sinó que poses això i diuen, oh, caram, t'has gastat els diners, 12 euros. A vegades dius, hòstia, no fa mal els 12 euros, fa mal pagar el dissenyador, gastar-te 12 euros, vas amb la tele que, jo us dic, jo a TV3 li he demanat 300.000 euros en coproducció. El mínim és portar-hi 3 dossiers,
ben fets, no? Pues encara em diuen, bueno, cal, amb un ja en tinc prou. Són 36 euros que t'estic donant. Ja sé que és, o sigui, és una inversió que tu demostres. El desenvolupament és això, invertir en... Li dono la deixa, li dono, si no, després me l'enduré. Estem fent la website. Ho heu vist, no? En el teaser, al final del teaser, domini. Un domini que estarà, que encara no està vigent, però com que ja volia tenir el teaser, doncs què fas? Hòstia, hem de pensar. Ser trencada, soc català, per mi la ser trencada és parlar el meu vocabulari. El compro, el registro, li comunico als coproductors i l'Alemanya em diu, jo per posar la ser trencada ho passo fatal. Ja estàs comprant un altre domini. Xorradetes així, això en la pos... És que hem tancat el... No, espera, espera, no tanquis, que hem de posar el domini perquè així, quan l'enviem ja ho tindran i la gent podrà entrar i veure la versió del dossier sense haver-se de llegir tota aquesta parrafada increïble. Llavors, jo vaig pensar primer, és la web, li vaig dir el dissenyador, el mateix estudi, després m'ho adaptes a web, total, més o menys, no? Copia-pega, te partes, no? Tu això poses una web i et passes dos dies mirant-te la web i et tornes tonto, amb tanta lletra. Ah, no, has de fer la versió reduïda, vinga, tornem-hi, ara torna a traduir els textos. Bueno, tot això és molta feina, sense l'ajut mèdia, jo crec que tot això no ho fas. És a dir, jo he après, amb aquest projecte estic aprenent, vaja, que realment val molt la pena invertir en desenvolupament en aquest nivell. Si tens l'ajut, tu pots permetre més content, cagat de trobar la resta dels diners, perquè ja et dic, el fons alemany que van aplicar, que ho poso, no? Els alemanys van aplicar un fons de desenvolupament i els van dir, però si això està per produir, apliqueu a producció. Pues no tinc, per ara no tinc aportació dels alemanys i m'estic barallant amb la francesa perquè aporti. Per ara, els altres 60.000 euros que falten, pues, per ara tinc clar que els haurem acabat de posar nosaltres, perquè encara no tinc res confirmat. No, ja veurem. T'has d'arriscar. T'has d'arriscar i has de saber que hauràs de poder fer, perquè si no, no comencis, perquè si has de tornar a l'ajut, pues, mal rotllo, no? Coses que hem fet, hem aplicat diversos workshops de desenvolupament, alguns ens han preseleccionat, ens va preseleccionar el Jerusalem Film Lab a Israel en ple conflicte, en casa, i vam dir, pues no, ara no ens ve de gust anar a Israel, a Jerusalem, primer per causes personals de jutge polític, perquè el Ministeri d'Exteriors d'Israel era el finançador del seminari, doncs pues dius, pues no ho puc aplicar, i media està ficat, i vam dir, pues passem perquè està en ple conflicte, al cap de dos dies s'havia acabat, però vam dir que no, vam renunciar, bueno, anem aplicant, ara apliquem el Torino Film Lab, media té moltíssims laboratoris, o sigui, quasi tot on vols aplicar, dius, ostres, que xulo, i media està. Sí, tu ho veus després, no? Sempre està allà, que bé, això suposo que va bé. Bueno, sempre tens, dius, ho tens previst aquí? No, però ho pots canviar. És a dir, com que tens un capítol que és pues, consultories de guió, o viatges, o coses, doncs dius, bueno, ho faré. I per tant, està viu aquest pressupost. El pressupost de desenvolupament està viu perquè tens fins a 30 mesos, em sembla que són, no? per acabar de fer les accions, que se suposa que has d'aconseguir acabar-les abans. El del fons de desenvolupament ho explico perquè és una coproducció activa, que vol dir, els coproductors són coproductors, no és un... Ho explico perquè és un cas d'èxit i estic molt content, no sempre aconsegueixes que sigui així, el coproductor és com, bueno, doncs quan tu tinguis diners i tal, i ja doncs, jo presentaré el fons i si tinc diners ja m'hi ficaré. Pues ajuda molt a cada mèdia que realment la teva coproducció estigui lluitant i tingui molta il·lusió per fer-ho. Ja tenim els dos informes de guió, que jo vaig preveure que faríem. Vaig provar a contractar dos editors de guió, no sé en quin nivell i depèn de l'evolució del guionista. Per ara han fet dos informes molt xulos, una espanyola i una francesa, ens han fet dos informes aquesta mateixa setmana i estem encara en la reescriptura i estem en ple discussió de si incorporem un guionista francès o no, que està prevista la possibilitat, que no vaig confirmar-ho perquè no ho sabia, allà vam anar, doncs, lògicament, anar a l'Europa, o sigui, a Berlín, no? Al mercat. Al mercat em vaig trobar amb els tres coproductors, amb el guionista director, vam fer una taula rodona dos dies... Està xerrant de mil coses, del teaser, el que havíem après, el que creiem que havíem de millorar, per on veiem el projecte. Jo vaig explicar que el finançament aquí, perdoneu la paraula, però era una merda. Aquest any, l'any passat va ser un desastre, aquest any tampoc pintava bé l'ICA i l'ICEC, i vam dir, és que no aconseguirem finançar-ho ara, perquè això és una coproducció, per tant, tu has de portar els diners primer, per tant, rodar aquest octubre és impossible, perquè jo no tindré els diners, i els francesos i els alemanys no poden començar fins que... I tot això és un diàleg constant de dir, bueno, pues jo no aplico a l'abril, l'Alemanya et diu, i dius, bueno, tu aplica, però si jo no tinc un duro, els alemanys et diran que primero venga el català con dinero, bueno, pues ho posposes fins al juliol. O sigui, anar als mercats, pagar-te les acreditacions, pagar-te l'allotjament,
i els bitllets d'avió, això t'ho permeten, el menjar no s'inclou, has de saber-ho. Sí. Hi ha uns costos afegits aquí que sempre et genera fer les accions de... que tu has previst. Si tu has previst, en el meu cas, 108.000 euros, no, serà més, perquè hi ha coses que no entren en aquest pressupost i que me'ls hauré de gastar per poder-ho fer. Si me'n vaig a Berlín, menjar, mengem tots, no? Doncs pues esto, pam. La gasolina, taxis, no. Els gastos generals de l'empresa, no. Telefonia, no. Missatgeries, no. Dius, hòstia, això no ho havia previst. Bueno, doncs pues va pujant. O sigui, sempre has de preveure, has de saber que, com abans es permetia un 7% d'overheads, que més o menys ho anaves ficant allà tot, ara no. Cuidadín. Això vol dir que encara necessitaràs més diners que els que tu has previst. Contrarresto per una mica de llum, perquè és així. Perquè, és clar, com que han disminuït el requisit de justificació, perquè és un lump sum i no et demanen financial report, també no tenen garanties de que perquè no t'ho demanen no fiquis qualsevol cosa. Per tant, han reduït aquelles coses que són incontrolables. És a dir, tu pots demanar a partir dels pressupostos el preu de què val una directora de càsting. Pots saber el preu d'un guionista a above the line, que sempre és lliure el preu, però està documentat. Mentre tot allò que no pots controlar amb un lump sum, tu no pots posar 3.000 de taxis i després no justificar-los. Quan es justificava, sí. Ara no es justifica, doncs, evidentment, salta el pressupost. Sí, sí. Sí, sí, és lògic, eh? Jo dic que faig la partència perquè abans sí que estava permès i, bueno, són coses que vas descobrint mentre treballes, mentre vas allà en el teu problema i dius, ui, merda, la comptabilitat, tot, tu has muntat tot maco, aquest Excel, la teva carpeta, vas guardant-ho tot, superbé, i després dius, hòstia, que això no té cap número de partida. Llavors, pues, t'has inventat tu, que a sobre tens més gastos. Pues això, a Berlín em vaig trobar, per exemple, amb Avalon, que és la nostra distribuïdora ideal per aquest tipus de pel·lícula, pues, mira, vaig escriure a Maria, li vaig dir, pues, nos podemos ver en Berlín? Pues a Berlín ens vam trobar tots, em vaig trobar amb la distribuïdora espanyola, vam estar parlant d'agents de venda, amb els coproductors, vam dir quins tipus d'agents de venda creiem que són, que podrien ser. Lògicament, no, tu no te'n pots anar al mercat a un agent de venda a dir, hola, tinc una pel·lícula. No, no, no molestis, que estan venent. No venen a comprar-te pel·lícules, estan venent. Primer missatge, que el sabreu, però el primer que em van dir és no vingueu a tocar els collons en els mercats, que estem intentant vendre les vostres pel·lícules i veniu, tinc un projecte nou, deixa'm en pau. La seva frase és aquesta. Però tenen els seus line-ups i tens companyies de tot el món en aquests mercats. Doncs vas allà i vam fer un passeig pel mercat. Mira, m'han parlat de Visit Films, que és la que porta 10.000 quilòmetres, la pel·lícula catalana, que està superbé i tal. Bueno, doncs me'n vaig a l'estant, dic, hola, soc un productor, no vinc a emprenyar gaire, però volia veure el line-up, quin tipus de pel·lis porteu, quan entreu en la pel·li, si entraríeu abans. I ets a dir, no, no t'entrem quan tens el 50% finançat. Bueno, doncs aquesta conversa són 3 minuts. Com ho fas, això? No pots trucar per telèfon a Visit Films USA, New York. Hola, soc un productor de Barcelona, deixa'm en pau. Però allà, doncs, bueno, estàs allà a l'estant, doncs et reben i et diuen aquestes coses. Molt útil. Això és desenvolupament normal, però són coses que vas sumant. I ara estem esperant resposta de... Per exemple, hem començat amb TV3, estem esperant resposta, que en teoria de ser ahir, serà el dimecres que ve, espero que sigui positiva. I ahí estamos. I... Bien, ja està. Exacte. Segur? Molt bé. Hola, què tal? Hola. Em recordes qui ets? Pel sí, sí, sí. Jordi Comelles, de Mallorca Films. Gràcies. No, només m'ha quedat un dubte quan amb el tema dels coproductors, que has comentat, perquè hi ha un mínim de coproductors que han de participar en el projecte o no, a l'hora de fer l'aplicació? En el moment de la sol·licitud no és obligatori tenir el coproductor, però tal com es recull de la lectura de les bases i com ha indicat molt bé el Xavier en la seva explicació, com està armat el projecte, si vols tenir la màxima puntuació has de tenir els 10 memos in place. Va, no, però això és el que no m'havia quedat cap, perquè havies dit que tenies dos coproductors però com un memo deal n'hi havia prou. Sí, m'ho van explicar. Això cancel·la... Per aconseguir els punts, sí, amb un tens prou. Però en cap moment és obligatori. El que passa és que tu llegint tu dius, no és obligatori, però si vaig sense... Els punts els perds, està clar. Això, parla amb Media, parla amb l'Àlex, parla amb Media a Brussel·les, o sigui, jo me'n vaig anar doncs, a Cannes l'any passat a trobar-me per primer cop amb els coproductors alemanys que acabaven d'entrar en el projecte a Berlín, havien dit, ens agrada molt, ens vam escriure per mail, no ens coneixíem, vaig anar a Cannes, ben amb ells, me'n vaig anar al pavelló de Media, aquell dia no estava l'Àlex, però hi havia gent, em va reunir amb la delegada d'Espanya, la que s'encarrega dels expedients, per explicar-li, dir-li, hola, te'n recordes a mi, ens vam conèixer, 3 anys, ja no te'n recordes de mi gaire, o potser l'han canviat a ella,
i vaig explicar que tenia aquest projecte i que volíem aplicar. I em va dir, ah, tens coproductors? Doncs presenta el Dilmemo, que són 5 punts. Això no ho posa, eh? Vull dir, això ho sabem, no sé si ho posa en algun lloc o no, però... Ho posa, ho posa. Vale. Ho posa. Vale, vale. Però clar, la regulations, el no sé què, és que... Ja et dic que has de començar 3 mesos abans i no estàs preparat. Bueno, pues parlant, descobreixes coses que dius, hòstia, pues ja posa el Dilmemo. I em va dir, ah, m'ho en tens prou? Vaig dir, bueno, jo espero tenir els dos. Doncs pues millor. Hola, Àlex. Ah, Isabel Fernández, del Pati. Escolta, la pregunta, respecte als Dilmemos, s'han de tenir al moment que estàs completant el registre quan xequegen? És que és una cosa que hem parlat alguna vegada. És una tricky question, aquesta. Perquè com que no és obligatori, només la part del formulari, que no és el summary of the project, et diu, ponga la cruz aquí, is intended for co-production? I tu marques sí. En aquell moment pots no tenir l'acord firmat. El que és veritat és que quan avaluen el projecte i han de donar-te els punts, de seguida veuen en el summary of the project que no has escanejat el Dilmemo i que no hi és, en aquells 10 megas que van al final. I per tant, el primer que fan és enviar-te un correu electrònic, no dient-te ni sí ni no, et diuen, estem avaluant el seu projecte. És cert que té l'intended for co-production? Ens envia en 10 dies de plaç aquest Dilmemo o acord de coproducció i tu corre cuita. Llavors, dic que és tricky question perquè, clar, si tu saps positivament que firmaràs inclús un acord de coproducció, només tens una carta d'interès i la data de sol·licitud ja la tens a sobre i saps que ho serà, arrisca't, posa-ho. Però no juguis, no facis el farol, perquè el farol, al final, l'espasa de Damocles et cau i no et diuen que no, perquè evidentment el projecte continua sent igual de bo, però aquells punts no els tens. I vas directament, no directament, però amb molta probabilitat, si no ets una pel·lícula infantil o juvenil, directament el no. Et contesto? O sigui, pots jugar, eh? Pots, o sigui, tens aquest marge de maniobra entre el deadline i els 2 mesos fins que avaluen. Eh? Ens ha passat, eh? No puc dir els casos perquè és confidencial, però tant per bé com per malament. O sigui, aquell que ha jugat a farol i aquell que ha jugat perquè ho tenia. Hola, ara sí que em presento, sóc la Carla d'Arnauda, de Camilzonca. Primer, gràcies, perquè realment escoltar en primera persona mola molt. Gràcies. I segon, tota la feina que fas per presentar-te al media, que és un desenvolupament brutal, tot això sí que no ho pots... O sigui, totes aquelles factures i tal sí que no entren, no? Entenc. És a dir, tot el que has fet previ, a presentar-te al media? No, és, bueno, les de drets, no? O sigui, tot el que són drets de guió... Sí, però, per exemple, el que ja és el viatge a Cannes per conèixer els teus coproductors... Això no entra. Això són els afegits que dius. O sigui, tu tens un budget de media, però, o sigui, de development, però no està tot el development. Està el que has fet abans i els daños colaterales, diguem-ne, així, de les accions. Per això la Miriam Porter, la companya de Distinto Films, va acuñar que és un post-development. T'estan finançant un post-development, perquè el pre-development l'has fet tu. Clar, clar. La primera pedra te la menges amb patates, vale. I, bueno, no passa res, però i llavors, a partir de que ho presentes, pots comptabilitzar quan t'ho donen o des de que ho has sol·licitat? Crec que és des de la data de sol·licitud, no? Des de la data, si tu ja entregues aquell 14 de desembre tal, i a partir d'allà tot ja... Vale, si és per mal, serà per mal, però si és per bé, te'n comença a comptar des de la data de sol·licitud, 16 d'abril. Vale, perfecte. 16 de març. Sí, és el que deia... És el que deia 16 d'abril, ho dic bé, clar. Si tu comences a gastar, vol dir que ja estàs desenvolupant, corres el risc, però si et donen l'ajut, tot això compta. Sí, sí. Fa aquelles frases que són interessants per recordar. No cal sempre liderar. Això ens ha sortit com a idea. Una altra és estudiar molt bé el pla de finançament de cada país. Perquè així tu fas el primer acostament, però tu te l'has estudiat abans, saps si és realista o no realista, fent una forquilla de possibilitats. Conèixer molt bé el teu target. Tard o d'hora t'ho demanen. T'ho demanaran en l'estratègia i amb la gent que t'entrevistaràs i per als llocs on voldràs fer el release. Dimensionar bé la feina. El teaser serveix per moltes coses. Sí. I aquí podíem enamorar-ho. Desenvolupar és invertir.
Sí que dic coses. No, clar. Aquí no es tracta de repetir el PowerPoint, es tracta de fer les màximes d'església, que són les que serveixen. Després en recordaré més, perquè normalment això ho faig quan tinc temps per sorrar un vermell, i clar, quan vaig més en blau, doncs no ho tinc. Doncs teniu preguntes, aprofiteu-lo, perquè ha sigut una presentació pels tres motius. Com a persona, generositat, com a projecte i com a bona presentació. Teniu preguntes, no? Sí? Tanquem aquí el Xavier, llavors comença la part avorrida. O sigui, serà difícil de seguir aquest acte, Doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Molta sort amb el projecte. Ens tens a nosaltres i als companys de l'agència pel que et faci falta en el follow-up fins que arribis a part. Esperem que l'ajut del l'incipient ajut que pot sortir del Francisco Vargas, director de l'audiovisual des d'ICEC cap a development, vagi en la línia de tiempos passados i que pugui fortificar els plans de finançament dels developments, que és quan està més feble dels companys. I t'emplacem aquí, quan la pel·lícula estigui feta, per fer un cómo fue la justificación. És una possibilitat. Ojalá. Molt bé. Gràcies. Gràcies, Xavier.